Avui aniré des de Torres i Valles fins a la Sagrada Família amb l'ajuda de la guia d'ATMB. En lectura fàcil. M'acompanyeu en aquesta aventura? El primer que hem de fer, segons la guia, hem de buscar la M de metro. Ah, com aquesta. Per entrar, hem de validar el títol així. Bé, ja podem passar. Compte, perquè cada línia té dues direccions. Si no podem fer turisme sense voler, a veure què diu la guia. Aquesta és la nostra! Posa que entra. Uf, un millor després de la vida és seure en el metro. Ups, estan reservats. Millor ens aixequem. Això és el GPS del metro. T'indica on ets i així evita el drama de passar-te a parada. Baixem a la següent. Per arribar a la Sagrada Família hem de fer el transbordament i si el fem bé ja tenim el nivell avançat al metro. La guia diu que hem de buscar la línia 2 i seguir les fletxes per canviar l'andana. Agafem el metro, veniu! Si encara tens dubtes, pots preguntar a una persona d'atenció al client. Hola, una pregunta. On estan les escales? Sí, mira, les tens justament aquí i esperem la Sagrada Família. Gràcies. Ja estem a la Sagrada Família. Quina passada, de veritat? Amb la guia, tot és més fàcil.